Més coses, una manifestació ha reclamat avui de matí els drets dels animals de circ. L'associació Anima Naturalis l'ha convocada davant l'esplanada del circ Williams. Engabiats i encadenats, els activistes han representat la tortura habitual a la qual, segons el col·lectiu, són sotmesos els animals que treballen al circ. Per això demanen a l'Ajuntament la prohibició d'aquesta mena d'espectacles. Aquests defensors dels animals asseguren que se'ls infringeixen càstigs i els obliguen a actuar a base de fuetades. Durant un moment hi ha hagut tensió i recriminacions entre els joves i el personal del circ. Nosotros lo que queremos conseguir es que Palma se declare una ciudad libre de circos con animales, porque estos animales que están en los circos son animales que han sido sacados de su hábitat y entre el 70 y el 90% de su vida lo pasan encerrados o encadenados. Si veis en el circo William, como tienen los leones y el tigre que tienen,